han vingut en autocar des de diferents punts d'Ucraïna on encara viuen, els altres des dels diferents llocs d'Europa a on van poder marxar. Són els membres de l'Orquestra Simfònica i el Cor de la Filharmònica de Kharkiv, una de les ciutats més castigades pels bombardejos. La guerra ha fet molt difícil la seva continuïtat i aquesta és la primera vegada que es retroben per fer una petita gira. El director té un únic i clar missatge, que ningú oblidi que la guerra segueix. Це не просто концерти для нас, це місія нашу, яку ми виконуємо від імені нашої держави. El programa La Simfonia Aurora Europa, composta pel notari barceloní Josep Maria Valls, té 4 moviments amb què vol descriure la formació de la Unió Europea. La sinfonia la concebeixo com a 4 melodies que són nord-sud, oest, que és Espanya i Portugal, i est. I aquestes 4 melodies es van, diríem, sobreposant una a l'altra i van conformant una unió. Tota una oda a la unitat i la solidaritat d'un europeista convençut que combina les dues passions que li van inculcar des de petit, la música i les lleis. Jo sempre dic que soc notari des de les 8 del matí a les 8 de la tarda. I soc músic des de les 8 de la tarda a les 8 del matí següent. N'ha cedit els drets a la Unió Europea perquè els destini a la reconstrucció d'Ucraïna i la recaptació del concert d'avui serà també per ajudar els refugiats que han marxat del país.